D'altres factors s'hi conjuminaven. Al capdavall, les estructures socioeconòmiques dels països catalans eren bastant diferents, la qual cosa havia de fer, malgrat tot, que els problemes interns prenguessin camins també distints. La qüestió dels remenses fou exclusiva del Principat i la disputa de ciutadans i forans pròpia de l'illa de Mallorca, per citar dos exemples. L'imbroglio dels moriscos era domèstic dels valencians. Resultava lògic, doncs, que aquestes determinants de tipus local donessin a la gent de cada regió un motiu més de consciència particular. En certa manera, els individualitzava, els uns i els altres, en un confrontament mutu. I no era insòlit que, en una crisi regional, en què un dels països més o menys en bloc s'aixecava contra el rei, els altres fessin costat al monarca per apagar la subversió. Era una forma de contraposició, de topada, que s'establia. L'antagonisme no era de poble a poble, sinó que es plantejava a través de la institució reial. Un d'ells s'alça contra el rei i els altres ajuden el rei. Però també això havia de repercutir en la mentalitat de la població. És en aquest context que cal mesurar la importància que tingué la manca d'un nom nacional comú. De mica en mica i a força de peripècies merament regionals, la designació de catalans es feia més i més particular del Principat i valencians i balears s'encarcaraven en llurs noms privatius. Per cert, si la corona d'Aragó no hagués perdut la seva dinastia peculiar o si els països catalans haguessin disposat d'una denominació suprarregional, aquelles divergències de problemàtica político-social interna no haurien tingut tant de relleu. No obstant això, mai no deixà d'haver-hi una altra sèrie de qüestions que ens afectaven a tots per igual i davant dels quals quedava refeta, poc o molt refeta, la primitiva unitat. Així, passà en ocasió del compromís de Casp. Recordem els valencians urgellistes del Parlament de Vinaròs volent integrar-se al Parlament de Tortosa, on hi havia reunits els representants del Principat i de les Illes. Les germanies valencianes van tenir llur correspondència a Mallorca i, segons opinió dels consellers barcelonins d'aleshores, només la pesta que assotava el Principat va impedir que s'hi estenguessin. Els oficials de la present circular se recorden que aquesta ciutat i regne estan units amb aquell Principat de Catalunya. Escriuen els jurats de València en 1521. Si la guerra de separació del 1640 no tingués ressonància al País Valencià, no fou pas perquè no s'hi donessin les condicions justificadores de la revolta, sinó perquè l'expulsió dels moriscos de primer i l'extorsió tributària de les Corts de 1626 havien deixat exànime la societat valenciana. A principi del 18, en el plet successori entre Àustries i Borbons, la unitat tornarà a sortir a flor, ni que sigui d'una manera incompleta i elemental. Durant el 19, el miratge de la Confederació medieval servirà, en algun moment, de lleu incentiu sempre frustrat col·ligador, en 1835 amb Pasqual Madoz, en 1854 amb la política propugnada per Víctor Balaguer a les pàgines de la Corona d'Aragó, en 1869 amb el Pacte de Tortosa promogut per Valentí Almirall. La dispersió no acabava d'esborrar la realitat i les seduccions del fet antidiferenciat.